Aquest projecte bàsicament consta de dues coses. Primer hem gravat un nou disc que us presentem, Pobles a Terra Endins, que es diu, i també us presentarem una mica el que tenim pensat fer per presentar a Olot aquest disc. A diferència del que havíem fet fins ara, doncs hem abandonat una mica el que seria el repertori de cançons d'Olot per fer aquest disc amb temes propis, temes composats per la banda, no? El disc són 12 temes, dels quals hi ha 10 de propis i dues versions. I com que hi ha hagut canvis a la banda, sinó que bueno, hem incorporat més membres, doncs la sonoritat del disc també ha canviat una mica respecte al disco que vàrem fer fa 2 anys. No? Ja et dic que hem abandonat les cançons d'Olot perquè les lletres parlin del que nosaltres creiem que ens venia de gust parlar. No és que seguim una temàtica concreta, però sí que tot el disc va acompanyat una mica de temes, anem a dir, marins, no? O sigui que parla, va molt relacionat amb coses del mar, però vist sempre des d'un punt de vista més rural, que és el que ens caracteritza una mica, no? Més que del mar, parla de marina, diguem-ne, no? Vist des del nostre punt de vista. El disc és totalment autofinanciat, autoproduït, i bueno, el que hem fet aquesta vegada és ens hem llançat una mica al buit i hem gravat, volíem fer una història d'un projecte de qualitat. Hem decidit fer això perquè ja que és un projecte nostre, que ens el creiem i que teníem moltes ganes i que fa 9 mesos que estem treballant amb el tema, doncs volíem que tingués una bona qualitat al producte final. No? En aquest moment el disc es pot trobar gratuïtament per internet, des de la nostra pàgina, www.gredestripant.com. També està a Spotify per poder-lo escoltar. I hem fet una edició curta física, que encara no els tenim, estan al forn acabant d'imprimir, i que per Sant Jordi sí que ja es podrà tenir. El preu del disc serà de 10 euros, però ja et dic que també serà més una peça de qui li faci il·lusió tenir-lo, perquè el trobem gratuït a internet, perquè la nostra prioritat ara és que es pugui escoltar aquest CD al màxim, que el que fem doncs, es pugui escoltar sense cap mena de problema i donar nom una mica al nou projecte. Per sort nostra vam tenir la possibilitat l'any passat de que ens sortís una temporada de concerts que va estar bé, que per el que nosaltres podem assolir doncs vam estar contents, vam fer un bon nombre de concerts i ens va sortir l'oportunitat d'anar a tocar diverses vegades a fora de la Garrotxa. I és clar, tot i que era un producte molt exòtic a fora de la Garrotxa doncs cantar les cançons d'aquí, com que el nostre concert també incorporaven versions, vam veure que funcionaven molt bé les versions de temes més coneguts. I vam decidir que una manera d'obrir-nos fora de la Garrotxa doncs era crear un producte molt propi, amb més identitat del grup que no pas d'Olot, i bàsicament també perquè ens venia de gust i vèiem que teníem idees i que anaven sortint i teníem moltes ganes d'aprofitar-les. Efectivament, ens queda una aventura pendent, anar a buscar l'aire calent i treure la pols a la barca. Podem aparcar uns dies la feina del camp i navegar riu avall fins a trobar nova aigua. Sobreviure amb el just per poder passar un cap de setmana brutal lluitant contra el sol de la platja. I ens cal portar una guitarra per poder cantar i una cervesa per poder ballar i sardines per si hi ha gana. Vine, que ballarem sardanes a la platja i menjarem sardines a la planxa i el que vingui ja ho veurem. Que ballarem sardanes a la platja
i menjarem sardines a la planxa i demà ja tornarem. Sardines a la planxa i sardanes a la platja. Hi ha qui diu que el mar té històries per explicar, d'amors que poden flotar